Som la Valèria i la Daniela i us parlarem sobre els músics del barroc. Comencem. La música del barroc va arribar a Alemanya procedent d'Itàlia gràcies a Henry Scrooge, que va estudiar a Venècia amb Monteverdi. Sebastian Bach va ser un compositor, organista i mestre de capella, etc. Va ser també el membre més important d'una de les famílies de músics més destacades. En 1653 i va morir el 1706. Va ser un compositor, clavicembalista i organista. Tenia un període de molt desenvolupament a l'art vocal i instrumental, amb harmonies més complexes i amb més profunditat de les formes i sentiments. Un compositor, gambista i cantant. Va néixer el 1567 i va morir el 1643. Va marcar la transició entre la tradició polifònica i madrigalista. Va néixer el 1678 i va morir el 1741, Viena, Àustria. Va ser una de les figures més rellevants de la història de la música. La música barroca va començar a consolidar-se a mitjans del segle XVII, amb Lully. El 1643 i va morir el 1704 a París. Va ser un compositor amb la música amb més qualitat en diferents gèneres. Va ser un compositor, instrumentista i ballarí francès d'origen italià. Va ser el creador de l'òpera francesa. Va néixer el 1632 i va morir el 1687. Compositor, clavecinista i va ser molt influent en aquesta època. Va néixer el 1683 i va morir el 1764 a França. Parla de la música barroca fins al segle XVII per les estrictes normes de la República Puritana de Cromwell, que la va prohibir. El 1685 a Halle i va morir el 1759 a Londres. És el primer compositor modern i la seva cançó més coneguda és el Messies. 59 a Anglaterra i va morir el 1695. Ell és d'origen alemany, però es va naturalitzar anglès. També es va incorporar elements estàtics italians i francesos.